Everything's alright. Hola, bones, què tal? Benvinguts a tots i a totes, jo em dic Marc i estic aquí per fer el resum de la setmana a FDCAT. Avui parlarem sobre els 3 partits de la fase final del torneig de la setmana passada, així que comencem pel primer, doncs. Sant Andreu contra Granes, un partit que el podríem definir com a David contra Goliat, en el que es van veure dos parts totalment diferents. La primera part només va tenir un color, el Grana. Als 5 minuts de partit, els Granes ja s'avançaven al marcador amb un gol de sniper, una jugada que iniciava el propi porter i que Juanpe i Pilo conduiran a l'àrea contrària, acabant amb un remat de cap que els entra dins de la xarxa. Després de numeroses pèrdues del Sant Andreu i de que els Granes anessin guanyant més i més protagonisme, Luis BK aprofita una bona passada de sniper per marcar el 2-0, creuant la bola i deixant el porter sense possibilitats de reaccionar a temps. A la segona part, el Sant Andreu sortirà amb un canvi de mentalitat, disposat a dominar el partit i donar un gir al marcador. No es pot negar que faran xuts de tots colors, però semblava que la pilota no volgués entrar. S'ha de dir que el porter dels Granes, tenir moltíssim a veure, es va encarregar de que el seu equip no rebés cap gol. Més tard, els Granes aprofiten un fora de banda i encara que roi els peus al defensa del Sant Andreu, Pilo li roba la cartera i Luis UBK ho aprofita per sellar el partit amb un 0-3 a favor dels Granes. Anem a veure ara el partit d'Avellanes Mecàniques contra el Sant Andreu. Si al partit anterior parlàvem sobre un gol en 5 minuts, aquí parlem d'un gol que no va trigar ni 2 minuts a pujar al marcador. Jeju li roba la pilota a Vidal amb facilitat i munta una contra que acabarà amb una volea molt bonica de Vidi. Tot i així, el Sant Andreu no treu el cap i Avellanes farà el segon 10 minuts després a càrrec de Postrana. Una jugada que agafa tota la defensa desprevinguda a mans novament de Jeju, el qual li posa la pilota a Vidi i es fa tota la defensa solet, deixant un caramelet per rematar amb tot l'equip marejat. El Sant Andreu a partir de llavors no pararà d'intentar-ho i tota perseverància té resultats si se li posen ganes. Així doncs obté la seva recompensa i al minut 39 Mel fa el primer pel Sant Andreu. La jugada ve amb un túnel espectacular de Johnny que permet a Animal, el 10 de l'equip, posar un centre preciós i que el tant pugi al marcador. Malauradament pel Sant Andreu i a pesar de la seva insistència, Avellanes s'emporta la victòria per 2-1 a casa seva. Un clàssic, un derbi, un Granes contra Avellanes. Un partit molt renyit que mai saps a favor de qui acabarà quan comença. La possessió era del 50% per a cada un dels equips, la qual deixa entreveure la dificultat que hi havia en el mateix partit. A la primera part, una ocasió només pels Granes i un parell més per les Avellanes, però el que va marcar la diferència va ser Leno, el porter dels Granes. Desconec si va ser o no l'MVP del partit, però s'ha de dir que les seves intervencions van ser claus per a la victòria dels Granes. Avellanes Mecàniques es van desesperar davant d'ell un cop sí un altre també, fins que Sniper al minut 67 aprofita un córner per fer un gol que decidirà el partit. 22 grans jugadors, 2 grans rivals, però només un gran guanyador i al final aprofitar les poques ocasions que un té és la clau de la victòria. 1-0 pels Granes que s'emporten el derbi i també el trofeu del torneig. Ja sabeu que si voleu comentar-nos alguna coseta ho podeu fer a través del nostre Twitter @footdigitalcat o a través de la nostra pàgina web fdcat.cat. Jo em despedeixo aquí i us espero la setmana que ve. Adeu, companys!